11.000 professors de l'escola pública començaran a cobrar el mes de setembre la carrera professional. El conseller d'Educació, Martí March, i els sindicats han firmat l'acord que ho posa en marxa. El primer que s'apagarà serà el corresponent al professorat amb 6 o més anys d'antiguitat. Cobraran 600 euros anuals més. Per això hauran d'obtenir una avaluació favorable dels companys i la direcció del centre. L'acord també contempla un complement per als equips directius i un altre per als docents que assumeixin altres funcions. Aquesta per jo era simbòlicament, educativament i políticament la mesura més important. Donar idea de que de docents de les Illes Balears, juntament amb els de Sanitat i de Funció Pública, també tenim una carrera professional. És un tema que no està del tot tancat, sinó que suposàvem que l'any que ve tornem a xerrar de quanties, tornem a xerrar de model d'avaluació, és el que toca. No rebutjam a continuar reivindicant aspectes que falten, com per exemple el complement d'insularitat.